Estic jubilat, però no he deixat de ser pagès, perquè ho sento. Soc en Pere Mates, de la granja Can Mates de Cruïlles. Tinc 68 anys. Quan anàvem al camp ho havíem de fer tot amb la forca, i la daia, i el carro. I ara agafem el tractor, el remolc, sega, carrega i ja ens ho escampa l'estable. El meu dia a dia és fer un volt per allà a la granja, una mica l'hort, una mica de gespa que hi ha allà davant de casa. I el nostre ho vàrem crear perquè cada dia ens estàvem barallant amb la indústria per assumptes de preus. Vàrem decidir, a la llet nostra, comercialitzar-la nosaltres. I en 6 mesos ja hi havia tetravics al mercat. A mi, quan un me diu que compra llet nostra, jo em sento molt bé, a mi sento, carai, que és el meu goig.